Bon dia, què tal estan? S'acaba la bonança anticiclònica que hem tingut al llarg dels últims dies, l'anticicló que ha fet que tinguérem una situació de calma, de boires, de pas de núvols alts i en general de bones temperatures, ambient primaveral que podem donar per acabat perquè a partir de demà baixen les temperatures i ho fan d'una manera dràstica, ho faran demà i després demà veurem en 24 hores i en 48 hores quina serà la baixada que de fet deixarà un ambient de ple hivern després d'estos dies en què la primavera, sobretot a la zona litoral, ha sigut característica pel que fa als termòmetres. Vejam en alguns observatoris quina és l'evolució prevista de les temperatures. Un observatori litoral, el cas de Dénia, en què tenim unes temperatures que estan per damunt dels 20 graus, vegen el descens important que experimentarem diumenge amb una baixada de 23 graus de divendres als 14 de diumenge. I és que avui, a més, hem tingut vent de ponent que ha fet que les temperatures siguin més altes, amb la qual el descens del diumenge serà més acusat encara. La mateixa situació cap a les comarques de l'interior, on arribaran les gelades generalitzades. Si estos dies tenim unes temperatures que freguen en l'Observatori de Morella als 16-18 graus, hem d'esperar per a diumenge un descens també ben important que deixarà la màxima en tan sols 6 graus i la mínima amb 0 graus, però amb una sensació de fred de fins a 5 graus negatius perquè el vent de mestral bufarà amb molta força, la massa d'aire fred d'origen polar que s'acosta a les nostres terres i a la península ibèrica anirà acompanyada de vent de mestral i tramuntana, per tant, una sensació de fred ben acusada. Vegen la variació de les temperatures en un parell de dies. Per a divendres, per avui, es preveu unes màximes que estiguen entre els 22 i els 26 graus a l'àrea del Golf de València, entre els 18 i els 20 cap a la zona de l'interior nord i entre els 20 i 22 cap al sud. I vegen per a diumenge quina situació més diferent. D'eixos 22-26 passen a 12-16 graus. Cap a l'interior, les màximes poden no passar dels 6 graus a les comarques del nord i cap a la zona central entre 8 i 12. Per tant, un descens dràstic de les temperatures. De fet, en 48 hores vegen la situació respecte a la variació de les temperatures. Baixaran fins a 14 graus a les comarques de l'interior nord, entre 8 i 10 a l'àrea litoral del Golf de València i les temperatures entre avui i diumenge baixaran fins a 12 graus a les zones de l'interior. Un poquet menys acusada a la zona litoral la baixada, però no obstant això, com veuen, generalitzada i un ambient que serà de ple hivern, perquè a més hem de comptar amb el fort vent que tindrem sobretot demà dissabte amb l'arribada d'aquesta massa d'aire fred i el vent que acompanya un front que també farà augmentar la nuvolositat. Per tant, les imatges que ara veuran de la calma que tenim i la bonança que tenim estos dies ja podem donar-les per acabades. Avui és l'últim dia en què tindrem esta situació de mar en calma, de placidesa, de temperatures primaverals i que com a molt algun núvol alt, tot i que els núvols seran més abundants. També hem de dir que no és una situació de pluja perquè el vent o el front arribarà de ponent. Però les imatges que veuen, que ens ha enviat Aníbal Ofer, com les que ara veuran de les rosades, ja no les tindran demà, com tampoc les boires. De fet, la situació vindrà caracteritzada per una baixada de la humitat ambiental, la millora en les condicions de visibilitat i un ambient fred que farà que la situació siga ben diferent de la que hem tingut en els últims dies. A la seqüència d'imatges del satèl·lit Meteosat destacarem aquesta presència dels núvols que ja s'acosten a la zona del nord peninsular. Arriba el front, però el més destacable és aquesta massa d'aire fred que tenim al nord i que anirà descendint en latitud en els pròxims dies. Repassem temperatures, les mínimes cap a Castelló altes. De fet, també es notarà el descens significatiu respecte als valors dels últims dies, que no han deixat gelades en la jornada d'avui. 5 graus entre les més baixes a Sant Joan de Penyagolosa, 6 i mig a Atzeneta del Maestrat, 8 a Vilafranca, 13 a Benicarló, un poc més de 13 graus a Castelló i 11 a Nules eren algunes de les temperatures mínimes de la nit passada. A les comarques centrals les més baixes, entre els 4 graus d'Utiel i després teníem 10 graus a Titaguas, a Llíria, mentre que a Gandia, Alzira i València la mínima ha sigut de 12 graus i cap al sud els valors de la jornada estaven situats en uns valors també més alts que en els dies precedents. De fet, podem repassar els valors: 14 graus a Dénia, 13 a Benidorm, 9 a Villena, 11 a Alcoi i a Elx i 10 a la ciutat d'Alacant. Al mapa isobàric, previst per a demà al migdia, ja veuen com l'anticicló ja ha deixat d'estar sobre la península, ha canviat de posició, es retira cap a l'Atlàntic i entre ell i la borrasca situada al sud dels països escandinaus, un corredor d'aire, un corredor de vent que permet l'entrada, la irrupció d'aquesta massa d'aire molt freda que ve d'origen polar i que ha de fer que el canvi de temps siga dràstic en les pròximes hores. De fet, podem veure la trajectòria d'aquesta massa d'aire en aquesta línia groga i roja, s'indica la trajectòria de la massa d'aire que, com veuen, en tan sols 70
72 hores recorre més de 3.500 quilòmetres per entre la nit de dissabte i diumenge arribar a terres valencianes. Això ho podem veure representat en la següent animació. Ixa massa d'aire fred que anirà descendint en latitud, així la tenim, a poc anirà abraçant tota la península ibèrica fins a quedar en valors negatius a 1.500 metres d'altitud després de la massa d'aire càlid que hem estat tenint en les últimes setmanes, que es desplaça cap al nord d'Àfrica, i la irrupció d'aquesta massa d'aire fred que ens fa parlar d'una baixada, com hem vist, important dels termòmetres en les pròximes hores al llarg del cap de setmana. La previsió per avui ens fa parlar d'un dia dominat pel sol, en general alguns núvols, que ja demà ens farà parlar de possibilitat d'algun ruixat que podria ser en forma de neu. De fet, apareixerien les primeres volves de neu, tot i que la situació no és de pluges generalitzades. Baixada de les temperatures que es confirmarà els dies següents. De fet, podem veure com també diumenge parlarem de possibilitat d'alguna volva de neu. Sobretot a destacar la força del vent de mestral, bufarà de moderat a fort, amb ratxes que poden superar els 100 km per hora. Perdrà força dilluns, on tindrem canvi de vent i possibilitat d'algun núvol al litoral. Les deixem amb algunes fotografies de les que ens fan arribar cada dia, que ens mostren la situació d'estabilitat, que ja la podem donar per acabada.